Una vegada més hem de parlar del sorteig de Loteria Nacional que es farà en directe des de l'Escala el proper 12 de setembre, i és que està causant molt rebombori en tots els sentits. La difusió del sorteig amb cartells a totes les administracions i el tractament que se n'ha fet a la premsa està provocant cues a l'anxova milionària per comprar dècims de l'Escala. Durant els 5 primers dies es van vendre fins a 1.500 dècims. Entre els compradors no hi ha només els escalencs, que el busquen per tenir un record, alguns inclús comprant 10 números, un de cada terminació, sinó que s'hi afegeixen els visitants d'estiu i també moltes persones de poblacions veïnes però llunyanes a la vegada, com la Jonquera, Llançà o Olot. Realment hi ha molt de moviment. Aquests dies hi ha molt de moviment, a part que és el final de temporada de molta gent que és de vacances, ara s'acosten les festes de l'Escala, i llavors, a l'estar anunciat aquest sorteig a molts de llocs, realment té molta demanda. La gent que acostuma a jugar a la loteria compren els que compraven fins ara i algun més, i gent que normalment no hi juga, al veure que el dècim porta la fotografia de l'Escala, el compren. Realment aquests dies estem tinguent moltes cues i per demanar tot tipus de números. Hi ha gent que compra 10 números, un de cada terminació, hi ha gent que només el compra poder només per record, per el que és la fotografia, i gent que no juga mai a la loteria, al veure que l'imatge és de l'Escala, gent forastera dels pobles del voltant i de l'Escala, doncs els hi fa gràcia i l'acaben comprant. Els responsables de l'administració han comentat que no es podien imaginar el rebombori que representaria l'organització del sorteig, un esdeveniment que es sol·licitava des de l'Ajuntament de l'Escala i que s'obtenia per davant de més de 10.000 poblacions de tot l'estat que ho havien sol·licitat. Sens dubte, encara queda molt per explicar fins a arribar al dia 12. Només cal pensar l'expectació que ha generat la presència dels nens de Sant Ildefonso.